I això és una mica el que li passa a Jordi, una mica que jo com a periodista he intentat amb el llibre i implicant-me en el que he pogut, doncs intentar participar i intentar fer entendre que el rovell de l'ou estan fer aquest clic de dir no, és que Catalunya ha tingut un paper transcendent en la història de la humanitat i això, el que segons qui li semblarà doncs pretensiós, esbojarrat, el de sempre, no? La inflama aquesta nacionalista que ho distorsionem tot i doncs anem als fets, no? I una mica és el que venim avui, no? Ara quan comenceu a fer preguntes ja ho anireu veient, no? No sé, podríem posar 1000 exemples, no? Com per exemple quan un català, per exemple, amb tota la bona fe del món et diu, hosti, clar, és que ens han de tornar a Gibraltar i te'l quedes mirant i diu, hòstia, ens han, si Gibraltar va ser conquerit per les forces britàniques i catalanes. Ja a Gibraltar hi ha una platja que es diu Catalan Beach en honor als vaixells catalans que van desembarcar allà. Dius, clar, és això, vull dir que són d'aquells clics que això sí que són els llibres d'història, però com que ningú fa referència, doncs tampoc no, la gent del carrer no té l'obligació de saber-ho, però arriba un punt que hi ha catalans que de bona fe que diuen, hòstia, que Gibraltar és una putada que els tinguin els anglesos, no? Diu, doncs els teus avantpassats van contribuir-hi i amb molt de gust, diguéssim, se van apuntar voluntàriament no per tocar Castella, perquè la història és la història i Catalunya i Castella han sigut nacions enemigues des del moment en què han estat en conflicte d'interessos i en els últims 3-4 segles Castella porta guanyant la batalla intel·lectual, però i aquí ve la dificultat del Jordi intentar trencar tota aquesta dinàmica de segles i de democràcia, de governs i del món acadèmic que està intentant constantment esborrar tota la consciència, tot el record d'una identitat que era molt clara, que era molt diàfina i que era molt forta, no? I una mica jo com a periodista el que m'ha captivat i m'he implicat en el tema és per això, per la magnitud, per la transcendència del que suposa, no? A nivell intel·lectual, i el que va ser que políticament i acadèmicament és un repte molt difícil, però que cada cop és el vent hi va a favor, perquè com més gent coneix el tema, com més gent veu l'evidència, perquè és una evidència, al final les evidències es vulgui o no es vulgui, es retardi més o menys, al final les evidències són les evidències i la veritat és la veritat, i la veritat hagin passat 3, 4, 5, 6 segles, els que facin falta la veritat sortirà a la llum. I una mica avui estem aquí per això, per contestar les preguntes que voleu. Quin silenci tu. A veure, poder la primera de les preguntes que interessaria més és saber exactament qui era el personatge en qüestió, no? Qui era Cristòfor Colom, el que la història oficial diu que era fill d'un genovès. Sí, la història oficial ens diu que és el fill d'un llaner i taverner genovès d'una família humil, plebea, per entendre'ns, no noble, de Gènova. Això és el que diu la història oficial. Hi ha uns quants documents d'un tal Cristòfor Colombo a Gènova en diversos anys, i encara l'últim em sembla que és de l'any 74, 75, 77, en fi, de la segona meitat dels anys 70. El que passa és que aquests documents xoquen amb la personalitat i la biografia de l'altre Colom, del Colom Descobridor. El Colom Descobridor, com tots sabeu, és un virrei. Els càrrecs de virrei, com el mateix nom indica, és l'alter ego del rei, virrei, o sigui, la persona en què tota la ciutadania, totes les institucions han de veure i reflectida la persona del rei quan el rei no hi és. O sigui que és el rei, un doble del rei, però no un doble del rei com un acudit de mirall, sinó un doble de rei amb tota la força legal que el monarca li conferia. O sigui, és el rei en absència del rei. Això és un virrei. A més és el governador general, que des de 1238 a Catalunya el governador general era el primogènit de la corona, i a més el governador general i els virreis són dos càrrecs que no han existit mai a Castella. A més el virrei és capità general, també càrrec vinculat a la Casa Reial, i és almirall, càrrec també vinculat a la Casa Reial. Els almiralls de Castella al segle XV eren parells directes del rei, i a Catalunya també. Per tant, ens trobem ja d'entrada un personatge que detenta uns càrrecs vinculats a la Casa Reial amb un personatge que és llaner, un personatge que té uns càrrecs per sota la reialesa, un personatge que és plebeu, un personatge que té escut d'armes, un personatge que no en té, un personatge que té uns estudis vastíssims de geometria, d'aritmètica, de matemàtiques, de navegació, de pilotatge, de cartografia,
de llatí, d'àrab, de llengües, parla, escriu, fa referències a la patrística, fa referències al Nou Testament, a l'Antic Testament, als llibres de viatges, fa referència a l'Atlàntida, i trobem un personatge que no té ni un estudi, que no es coneix ni tan sols l'assignatura ni que s'hagi mai matriculat a cap escola. Per tant, tenim dos personatges, això ja al segle XIX, Fernández Duro, un historiador espanyol, ja va dir que això no encaixava, que sembla que sota un mateix cognom s'havien barrejat dos personatges totalment diferents. I avui dia estem en plenitud de forma intel·lectual per dir que hi ha dos personatges diferents barrejats en un de sol. I llavors aquí una mica s'afegeix també la meva tasca de discernir aquests dos personatges i fer-los veure que no concorden. Us deia que aquell personatge Cristòforo Colombo genovès fins als anys 74, 75, 77 és a Gènova, perquè hi ha diversos documents i sempre el veiem actuant a Gènova, i Colom ja diu que des de molt petit em vaig enrolar a la nau, que hi he voltat per totes les mars possibles, parla de Xipre, de l'illa de Xiu, parla de Grècia, parla de Guinea, parla d'un viatge a Groenlàndia, parla de Cotlliure, fa la circunvalació de la península Ibèrica i diu, per exemple, quan és a Cuba, diu això, té un perímetre igual que el perímetre de la península Ibèrica de Cotlliure a Fuenterrabía. Per tant, és un personatge que ha voltat tot, que existeix, que sap on és Flandes, perquè li demanen, escolta, els veïns per anar a Flandes, tu quan hi aniries i com ho faries i quins béns i què hem de fer? I l'altre li explica, per anar a Flandes el millor temps és això, cal aquí, per tornar això, espereu aquí i allà, perquè els Colom de Barcelona també eren cònsols a Flandes, no? I bé, és un personatge que ha corregut per tot el món, mentre l'altre no s'ha mogut de Gènova, no? Tot això és el que configura aquesta doble personalitat d'un home culte, un home d'elevació, d'un rang social elevat, un home vinculat a la casa reial, un home amb moltíssims estudis, que improvisa versos en llatí, que és cosmògraf, que navega, que revoluciona la navegació, i un home totalment analfabet. I bé, i la lògica és que hem de triar per quin personatge pensem que havia de ser el descobridor, o l'analfabet sense estudis, que no ha navegat mai, que no té ni puta idea del que és un mapa cartogràfic, o el que realment diem que va ser. I si, com la lògica s'imposa, sembla aquest personatge culte, aquests navegants, cosmògrafs, mercaders, polítics, militars, aquests són els Colom de Barcelona. Aleshores, aquí ja entraríem en un altre moment, si voleu, aquí són aquests Colom de Barcelona i quines relacions hi ha amb en Cristòfor Colom. Però de moment el que m'agradaria que quedés clar és que hi ha dos Colom, un de plebeu analfabet i un de l'alta aristocràcia catalana, cultíssim, navegant i vinculat amb una família potentíssima que jo de vegades dic com seria una mica com la dels Kennedy a la seva època, no? Salvant totes les distàncies. Però qui era realment, diguem? Tu has estat profundament, és a dir, a part de la família, etc. Colom és un personatge, Rei Cristòfor. Bé, aquest és un tema una mica delicat, perquè no, és delicat perquè com que el que passa és que com que a Gènova hi ha un Cristòforo, per identificar-los és possible que fessin servir, que li posessin els censors el mateix nom. Però potser no és del tot així, potser és que ell es deia Cristòfor i que per raó de trobar a Gènova un Cristòforo Colombo, justament per això li traspassi la personalitat a despit que el Cristòforo Colombo s'assemblen en Colom com un ou a un testicle i una castanya. I per què? Bé, és complicat dir-ho perquè com que no tenim, en aquella època no hi havia llibre de fe de baptisme. Quan una persona entra en un ordre militar se li canviava el nom, o bé quan entrava en un ordre religiós se li canviava el nom. Aleshores, sabem que en Colom es diu Joan Cristòfor Colom. Alguns cronistes l'esmenen Joan. A Portugal surten una colla de documents que li diuen Joan o Pere Joan. I el Colom aquest revolucionari de Barcelona que està a les ordres de Renat d'Anjou també es diu Joan, i Cristóbal Colón diu que ell ha servit a les ordres de Renat d'Anjou quan Renat d'Anjou era rei dels catalans. A més, Cristòfor Colom en una rúbrica d'alguna carta seva, és com si ara es fessin fer una còpia al senyor ministre i diu vale, no? Senyor ministre,